Aparentment és una aula com qualsevol altra, però s'hi han fet les instal·lacions necessàries perquè aquí els alumnes puguin treballar amb ordinadors. Endolls per carregar les bateries, taules més grosses perquè hi càpiguen els portàtils, connexió wifi i un projector per al professor. L'Institut Alcalamot fa anys que va apostar per les noves tecnologies. És un dels 70 instituts catalans que començaran aquest curs treballant amb ordinadors i pràcticament eliminaran els llibres de text. En el seu cas, a quart d'ESO, convençuts de les virtuts pedagògiques del projecte. Tindrem un alumnat més motivat, tindrem un suport audiovisual i digital per fer la matèria, deixarem d'utilitzar un únic o pocs recursos com podia ser el guix, la llibreta, que tot i això també s'han d'utilitzar, i començaran a tenir altres recursos que dependran de l'ús de cada professor i de l'alumnat. Aquesta és la carta de pagament per a les famílies. Pagaran la meitat del PC, que costa 300 euros i té una vida d'almenys 4 anys. El primer curs ja resulta més econòmic que un lot de llibres de text, que val uns 250 euros. Catalunya, per tant, ha optat pel cofinançament. Que la família, per tant, també hi tingui una contribució menor, o sigui, estem parlant de 150 euros per un portàtil que està força bé. I, naturalment, al costat d'això plantegem una política de beques, per tant, de gratuïtat total també del portàtil. S'han pres com a model experiències pròpies com la de l'Escola Jacint Verdaguer, on tots els alumnes treballen amb ordinador des dels 10 anys. El punt que està més verd, però, és el dels continguts. La Generalitat subvenciona amb 30 euros per alumne les llicències d'ús dels llibres digitals, però hi ha poc per triar, perquè poques editorials han fet el pas als continguts virtuals.